La reunió que l'Ajuntament mantenia amb representants de la localitat alemanya de Barleben a finals de setembre es repetirà en poques setmanes a la Pobla. El consistori acollirà empresaris i dirigents d'esta localitat per concretar l'acord que permetrà establir les condicions de les relacions econòmiques entre els dos pobles. Estem preparant el format de la col·laboració que anem a firmar en els alemanys, en aquest cas en l'Ajuntament alemà, que, com ja comentarem, els nostres objectius són sobretot veure el tema de la mobilitat de treballadors per a que gent que vulgui pugui anar-se'n allí, i això, des de luego, s'ha de fer des d'un marc de la legalitat. No val donar 4 currículums i que te'n tornen 20, sinó que n'hi ha que donar exactament, fer com correspon per a que la gent se pugui anar. Sobretot també el tema del turisme empresarial que diem nosaltres, en el que la idea era que les empreses de la Pobla i les empreses d'allí, de Sajonia-Anhalt, del Barleben concretament, que és el poble en el que nosaltres anàrem, puguen estar en contacte. La pròxima reunió amb els alemanys està prevista per a finals de mes o principis del pròxim. L'Ajuntament aprofitarà perquè coneguen el teixit empresarial de la Pobla i visiten les empreses, també perquè valoren les opcions d'invertir ací. La Pobla està situada al costat de l'autovia, té uns accessos, la CV35, la CV50, té uns accessos privilegiats. D'ací a València pràcticament no n'hi ha res, ningú sol que se pugui utilitzar per a grans inversions, i la Pobla, per exemple, sí que n'hi tenim. L'encontre s'espera que servisca perquè les empreses de la Pobla troben un mercat per a qui poder produir i regular les condicions en què les persones que estiguen interessades puguen accedir a les ofertes laborals que genere la indústria d'esta localitat alemanya.